Hola a tots, soc el Xavi i avui farem el primer tutorial d'InDesign pel TEC, el tutorials en català. Espero que us agradi. Avui farem una coseta molt simple per començar a aprendre a utilitzar aquest programa. Crearem un document, una caixa de text, una caixa d'imatge i òbviament li ficarem el contingut, li ficarem una imatge i aprendrem a exportar-lo a PDF per poder-lo imprimir. Primer de tot, bé, primer mireu que teniu les eines de treball aquí a l'esquerra, són les típiques, si coneixeu una mica altres programes d'Adobe, com Photoshop o Illustrator, no canvien. I anem a arxiu ara, a nou, i aquí teniu diversos formats, nosaltres triem document. Aquí podeu triar totes les bases per editar-lo, el nombre de pàgines, el tamany, aquí teniu uns quants establerts ja, si no el podeu editar vosaltres mateixos per ficar la mida exacta. Podeu triar entre vertical, horitzontal, les columnes, els marges, etc. Per ara ho deixarem així, per anar continuant, i donem OK. I ens crearà el document. Aquí el tenim. Primer de tot, anem a crear el text. Per fer-ho hem d'anar aquí, a l'eina de text, aquesta T gran, i, per exemple, farem una caixa de text així, grandeta. Així, 3/4 parts. Ara ficarem alguna cosa, per exemple, TEC, tutorials en català, amb accent, així, fem-ho bé. Ara doncs canviem la lletra perquè aquesta no ens agrada, és molt típica, aquí en teniu un munt. No us les acabareu, de veritat. Per exemple, anem a ficar, no sé, aquesta, Broadway. Queda així com una cartell de cine així de Hollywood antic. Ficarem gran, aquest també ficarem la mateixa, que ja la tindreu aquí dalt perquè l'hem utilitzat abans. I també el ficarem gran. Ui, massa. Ficarem que quedi tot a una línia, que quedarà millor. Així ja ho tenim. Si voleu canviar el color perquè és negre, doncs mira, no us agrada, és molt fosc. Doncs aquí teniu, anem a mostres, i aquí teniu tots els colors base. Per exemple, ficarem vermell. Vermell, aquest vermell no m'agrada, jo el vull més fort. Doncs, per exemple, botó dret, aquí, nova mostra de color, i aquí podem variar-lo. Aquí podem jugar tant com vulguem. Podem ficar més fosc, més intens, menys. Podem ataronjar, fer groc, podríem inclús fer verd. Aquí podeu jugar tant com vulgueu, amb el vermell, amb qualsevol color. I donem OK a aquest vermell intens i ja el teniu aquí creat el nou color, que és aquest. Ara, per exemple, doncs volem tot mantenir-ho igual. Ficarem aquest també en vermell. I ara, doncs, mira, per omplir la pàgina, no està molta estona aquí, doncs, primer de tot, canviem la lletra, la ficarem normal, també el color, que si no ens sortirà vermell tot, fiquem negre. I ara, doncs, per omplir la pàgina així de forma ràpida, anem a text, omplim text fals i ja ho tenim. Està en llatí, o sigui que millor no ho intenteu, aquí no entendreu res. I doncs aquí podeu triar l'alineació, està a l'esquerra, dreta, alineat a l'esquerra, als dos costats, com vulgueu. Per exemple, deixaré aquesta així, que està alineat als costats i al mig, que queda bé. I ja anem a ficar la imatge. Heu de triar aquest, el marc rectangular amb una X al mig, sobretot. Aquest no us servirà. Ha de ser aquest, el trieu, el creem, i ja el tenim aquí. Ara hem d'anar a arxiu, col·locar i triar la foto que vulguem, la imatge que vulguem. Aquesta, l'obrim i ja la tenim aquí. Ara, doncs, aquí el podem moure, fiquem on vulguem. Si triem aquesta, que és l'eina de selecció directa, el que farem serà moure només la imatge, no el requadre. Hem de triar aquest, i així ho movem tot, ben encaixat. I, doncs, com que no ha quedat bé, si li donem botó dret i anem aquí a encaix, aquí podem triar les opcions que vulguem, encaixar, per exemple, marc de contingut, contingut a marc, si triem aquest, doncs ho veiem així, i si ja ens agrada, doncs, per exemple, ja ho tindríem, si no, doncs, podem tornar, fem encaix i fem marc de contingut, ja tirem enrere, encaix, marc de contingut, i ho tindríem així. Doncs ho podríem moure una miqueta i així ens quedaria ja perfecte.
Ara, sobretot, guardeu perquè no us perdi, si no, si guardeu el treball, perquè se us apaga l'ordinador o qualsevol cosa, tornar-ho a fer tot, ja us dic jo que passareu una mala estona i millor anar guardant cada 2x3 cada cop que feu qualsevol cosa. Perquè si no, després serà molta estona tornant-ho a fer tot. Sobretot, guardeu. Aneu a guardar. Ja tinc aquí la carpeta. Com vulgueu, per exemple, canviem el nom. Ficarem tech prova. Donem adesa. I ja, en teoria, està guardat. Ja està. Ara, finalment, per exportar-ho a PDF, per poder-ho imprimir, anem a arxiu, sobretot aquí, a exportar, no a guardar com, típic no, a exportar, no us equivoqueu. Aquí, tipus de fitxer, veieu que hi ha un surador PDF predeterminat, aquí teniu molts d'altres, nosaltres ho deixarem aquí per començar, i el nom, mira, ja ens surt el que hem posat abans, el deixem, ja ens sembla bé, joc, i una madesa, i el que ens sortirà és aquest quadre de diàleg, que sobretot heu d'anar aquí, a marques i sangrat, per comprovar que teniu això ficat, marques de tall i informació de pàgina. Això va molt bé a l'hora d'imprimir per tenir clar com vol que s'imprimeixi i com vol que quedi tot ben posat. Sobretot si ho porteu a cases d'impressió, així ja us ho faran ells directament. Li doneu a exportar i ja està. Ja està guardat en PDF també. Anem a veure-ho. Els documents, aquí el tech, i ja ho tenim aquí, tech, prova PDF. Li donem. I aquí el tenim. Ja està, com l'hem posat, amb la imatge, el text, tot aquí. El tanquem i bé, ja està. Espero que us hagi agradat. Si és així, doncs doneu el like, us podeu subscriure, seguiu visitant la nostra pàgina per veure els nous tutorials i ens veiem pròximament. Moltes gràcies.